Alcalde de Sant Pere de Torelló i portaveu de Decidim.cat, que és el moviment de càrrecs. Ens sentiu bé? Tanquem la porta. Bé, soc Jordi Fabrer, alcalde de Sant Pere de Torelló i portaveu del moviment de càrrecs electes Decidim.cat. M'acompanyen a la meva dreta la Liliana Vilanova, que és regidora de Montesquiu per la candidatura d'Unitat Popular, la Laura Vilagrà, que és alcaldessa de Santpedor per Esquerra de Catalunya, en Manel Vila, alcalde de Castellterçol per Convergència i Unió, i en Jordi Soler, alcalde de Caldes de Montbui, que és l'amfitrió de la trobada que hem fet avui de càrrecs electes locals de tot el Principat, i és alcalde d'aquí de Caldes de Montbui. Han aprovat l'acord de ple de tirar endavant conjuntament amb la societat civil o a iniciativa de la societat civil organitzada i en reconeixement dels consistoris el procés d'una consulta cap a la independència nacional de Catalunya. 71 municipis que, si voleu, per interès a premsa, us puc dir municipi per municipi, el que seria Son Amposta, Callús, Sant Vicenç de Torelló, Castellbell i el Vilar, Balsareny, Sant Sadurní d'Anoia, Valls, Blancafort, Arbúcies, Ripoll, Vilanova del Vallès, Vidreres, Vall d'en Bas, Mieres, Caldes de Malavella, Lloret de Mar, Viladecavalls, Vacarisses, l'Espluga de Francolí, la Jonquera, Fonollosa, Vilassar de Dalt, Vilassar de Mar, Tiana, Santa Susana, Premià de Mar, el Masnou, Cabrera de Mar, Teià, Moià, Vilobí d'Onyar, Canet de Mar, Belllloc, d'Urgell, Ivars d'Urgell, Linyola, Arbós, Solsona, Porreig, Navàs, Arbeca, Forners de la Selva, el Vendrell, Cardedeu, Santa Eulàlia i Riu Primer, Taradell, Aldea, Blanes, Alella, les Borges Blanques, Caldes de Montbui, Calders, Montblanc, Berga, Argentona, Prats de Lluçanès, Olors, Call d'Atenes, l'Esquirol, Sant Eugeni de Berga, Muntanyola, Agramunt, Castellbisbal, Castellfollit de Riu Bregós, Figueres, Molins de Rei, Sant Llorenç Savall, Sant Quintí de Mediona, Santa Coloma de Cervelló, Torrella de Montgrí, Santa Coloma de Farners i Cervera. Aquests serien sobre el tema de les dates. Nosaltres recomanem dates. Per tant, que quedi clar que recomanem dates, en cap moment imposem cap mena de dates, sinó que recomanem. I per tant, les dates que recomanaríem seria el 12 de desembre. També s'ha parlat del 13 de desembre, però hi ha una particularitat, que és el dia de la Marató de TV3, en què una part important del país està volcat a la campanya per la Marató, i aquesta és una dificultat afegida. Es planteja també el 28 de febrer, i es planteja la data del 25 d'abril com a finalització de la campanya de les consultes populars per la independència. Aquest és l'altre acord que també s'ha arribat aquest matí. I finalment, el tercer acord que s'ha arribat aquest matí és la creació d'un protocol organitzatiu de consultes per la independència en què s'ha definit quina és la pregunta que es faran a tots els municipis que participin en aquest procés de consulta. La pregunta serà gairebé igual que la d'Arenys de Munt. La pregunta és: està d'acord que la nació catalana esdevingui un estat de dret, independent, democràtic i social integrat a la Unió Europea? Aquesta és la pregunta que també tots plegats hem estat d'acord en què es tirés endavant. Finalment, també el protocol organitzatiu. Hem dit que es crearà una coordinadora nacional que aglutini la societat civil organitzada conjuntament amb Decidim.cat. Per altra banda, es crearà una estructura tècnica amb un seguit de persones de reconegut prestigi nacional que portaran tot l'aspecte de campanya i propaganda, l'aspecte de relació amb els mitjans de comunicació i comunicació, l'aspecte de logística, l'aspecte de seguretat, i que aquest equip de coordinació més tècnica estarà encapçalat per Alfons López Tena, que és qui també hem estat d'acord que fos qui fos el coordinador general de tota la campanya a nivell tècnic. Que nosaltres ens hem assentat aquest matí i sobretot amb la finalitat que des de Decidim.cat donarem cobertura tant a nivell d'assessorament com a nivell d'orientació al conjunt d'ajuntaments amb aquesta societat civil organitzada que vulguin tirar endavant el procés de consulta per la independència nacional. Dit en què hi han de tots els colors polítics, per tant, governats per tots els colors polítics, a excepció del Partit Popular i de Ciutadans, però que ens trobaríem amb alcaldies governades per alcaldes independents, per alcaldes de l'Entesa, per alcaldes d'Iniciativa, per alcaldes també de Convergència i Unió, per alcaldes del Partit dels Socialistes de Catalunya, i faig èmfasi especial en el fet que agraïm enormement
que malgrat la crida del Partit dels Socialistes de Catalunya en no participació d'aquesta consulta hi hagin alcaldes que decideixin que d'una forma democràtica vulguin tirar endavant aquest procediment. Alcaldes d'Esquerra Republicana de Catalunya i, òbviament, també regidors de la CUP que hi han donat suport. Per tant, aquesta és la realitat del que ens trobem. Creiem que això està tinguent un efecte dòmino. Ho dèiem en el resultat de les eleccions d'Arenys de Munt del passat 13 de setembre. L'efecte taca d'oli, l'efecte dòmino, ens està portant que cada dia hi ha més societat civil, gent a títol individual, que intenten plantejar mitjançant la Constitució de plataformes com és Osona Decideix o Garrotxa Decideix, a nivell comarcal, però també a nivell local, tirar endavant aquest tipus de consultes. Més allò a l'Estat. És un toc d'atenció a l'Estat espanyol i és un toc d'atenció al conjunt de les forces polítiques que hi ha a Catalunya. Estiguin a nivell parlamentari o estiguin a nivell extraparlamentari. El debat sobre la independència nacional no és un debat utòpic. No és un aspecte que en parlem d'una utopia, que en parlem i que no sabem a quin segle arribarà. El debat sobre la independència nacional de Catalunya és un debat d'avui, que a més entra plenament en sintonia amb una situació de crisi econòmica i social que patim la societat catalana en aquests moments. Per quin motiu podríeu preguntar-me vosaltres, com a mitjans de comunicació? Per un motiu molt clar. Malgrat el bon acord de finançament que hem tingut a nivell de Generalitat de Catalunya, el que és obvi és que l'augment d'impostos que planteja el govern Zapatero representarà que els mateixos diners que rebrem a Catalunya a nivell de l'acord de finançament haurem de pagar novament els catalans i catalanes respecte a l'augment impositiu. Aquest és un aspecte. I per tant això va clarament lligat que en una situació de crisi econòmica com patim, només el procés cap a la independència nacional ens pot fer sortir d'aquesta situació de crisi econòmica. Per quin motiu? Perquè estem que fins a l'últim recurs de l'espoli fiscal que continua exercint l'estat espanyol respecte a Catalunya, fins a l'últim recurs econòmic, continuen quedant-se a Catalunya. I en destacaria dos. Un és l'aspecte econòmic i el segon és que només puguem interlocutar d'una forma directa amb Europa i a nivell internacional i per tant puguem decidir nosaltres mateixos al poble de Catalunya, aplicar polítiques pròpies a nivell econòmic, ens podem sortir de la crisi econòmica. Per tant, té més sentit que mai el debat sobre la independència de Catalunya, que no és un debat que hem d'obviar, no és un tema només identitari, és un tema d'aprofundiment democràtic del conjunt de la societat civil dels ajuntaments, de posem sobre la taula el debat sobre la independència. Interessant que per primera vegada existeix a Catalunya un conjunt d'alcaldes i regidors que ens aglutinem mitjançant un moviment de càrrecs electes com és Decidim.cat. Això no havia existit mai a Catalunya i aquesta és la primera vegada que s'estructura aquest moviment. I encara més interessant que això és el fet que una societat civil organitzada de conjunt d'entitats, de gent a títol individual i de càrrecs electes que hem estat escollits democràticament respecte a l'administració més propera a la ciutadania, com és els ajuntaments, puguem treballar d'una forma conjunta per avançar cap a la nostra llibertat nacional. Em sembla que si hi ha alguna pregunta que voleu formalitzar estem a la vostra espera. Endavant.